No sóc conscient de triar específicament llibres escrits per dones per llegir. Realment sempre he estat poc reivindicativa, no ho dic orgullosa, sóc de queixar-me poc i fluix, però és així. Últimament, però, sí que he estat més conscient de que llegeixo molts llibres d'autores. De fet, al darrer llegeixo Autores d'Octubre, que us el deixaré per aquí dalt, em va sortir sol sense preparar-me una llista específica per llegir durant aquell mes. La setmana passada els Book Hunters em van nominar per fer el Book Tag feminista. Em fa gràcia perquè mentre jo veia el vídeo i veia les recomanacions de la Laia, les recomanacions que li sortien a partir de les premisses del Book Tag, jo anava pensant, ah, doncs mira, aquest és un Book Tag que podries fer a veure què surt. I aleshores sento que la Laia em nomina i vaig veure que era un senyal. Així que jo, que no sóc gaire reivindicativa però tendeixo bastant a l'obediència, vinc aquí avui per fer el Book Tag feminista i parlar-vos de llibres escrits i o protagonitzats per dones. Va, comencem! Feminista es composa de 6 premisses, així que anem per feina. La primera ens demana que diguem una autora que t'agradi molt. Si heu vist ni que sigui 3 vídeos d'aquest canal, sabreu que m'agrada molt la Charlotte Bronte. Sorpresa! Però a veure si sóc capaç de parlar d'autores i títols dels que no hagi parlat 3 milions de cops, dels que no parli sempre, perquè sí, m'agraden més coses més enllà de les germanes Bronte. Aleshores, us en diré 3. 3? Us en diré 4. La Vita Sackville-West, la Hannah Kent, la Frances Hodgson Burnett i la Juliette Marillier. De la Vita Sackville-West, que és una autora que he descobert fa relativament poc, el que més m'agrada és com articula a través de la novel·la, de la història, de la trama, una forta crítica social a la seva època. A més, de passada te'n fa un retrat molt costumista. Amb Toda pasión apagada, que és el llibre d'ella que de moment més m'ha agradat, vaig tenir aquella sensació de que fos un llibre rodó, de que amb una protagonista poc corrent, com era una senyora al final de la seva vida, ella t'explicava tota una història, tota la història d'una dona, totes les vegades que havia hagut de renunciar, totes les renúncies que havia fet al llarg de la seva vida, bé sigui per l'amor al marit o per l'amor als fills o simplement perquè és el que s'esperava que ella fes com a dona en l'època que li va tocar viure. Us deixaré també per aquí dalt la ressenya que us vaig fer o el vídeo on us parlava de Toda pasión apagada, perquè és un llibre d'aquells que quan vaig acabar de llegir em vaig quedar una mica amb la sensació de com pot ser que la gent no parli més d'aquest llibre. És un llibre que no es coneix gaire, és una autora que no es coneix gaire, i a mi em va agradar tant i em va semblar tan rodó, doncs, que em va sorprendre molt haver-ne sentit a parlar tan poc. De la Frances Hodgson Burnett, que em va agradar molt el llibre El jardí secret. Les novel·les que realment em van encantar, les que em van enganxar a seguir llegint obra seva, van ser La formació d'una marquesa i El senyor de la casa de Com. Són dues novel·les que crec que es caracteritzen pel mateix, i és pels canvis de to en la novel·la. Les novel·les comencen amb un to, a poc es van enfosquint i acaben sent una altra cosa. És una característica que em va agradar de les dues novel·les i que em va meravellar per com de fàcil ho feia ella. Ho feia semblar molt senzill, i estic segura que ha de ser una cosa molt complicada. A la Juliette Marillier l'he triada perquè crec que està sent la meva porta d'entrada a un altre tipus de gènere diferent al que jo mai li havia parat massa atenció, que és el gènere fantàstic. Estic a un llibre d'acabar-me la trilogia del Bridey, que també us n'he parlat alguna vegada, i pel que he anat llegint, pel que he anat escoltant d'altres lectors, la fantasia que escriu Juliette Marillier és una fantasia molt pausada, molt basada en l'ambient, en els boscos, amb aquest to oníric, però on doncs, la trama té un paper molt important. Les dues novel·les que he llegit de la Marillier han aconseguit aquesta desconnexió, no? Quan estàs llegint un llibre de ficció on la trama té molta importància
hi entres, doncs han aconseguit això, no? Que desconnecti totalment de la meva vida i que em submergeixi en l'univers que t'ofereix Juliette Marillier. La Hannah Kent té una cosa que és que aconsegueix tocar-me molt creant personatges que d'entrada poden ser desagradables, però que ella te'ls fa semblar molt humans. Tinc moltes ganes de llegir la seva última obra, que es diu Devoción, i com normalment la Hannah Kent forma part de les meves lectures d'estiu, de les vacances, aquest any el dono per perdut, en el sentit de que tinc bastant clar que faré servir el mes d'agost per llegir Guerra i Pau, així que intentaré trobar el forat per llegir Devoción abans de les vacances. La segona premissa del BookTag feminista ens demana que diguem la nostra heroïna preferida. Jenner, però en un exercici d'autocensura, igual que abans us he dit que no parlaria de la Charlotte Bronte, us diré que Shirley, la protagonista de la novel·la que porta el mateix nom, que és de la Charlotte Bronte, però bueno, no és Jenner, no és Jenner. La Shirley és una rica hereva, emprenedora, independent, que rivalitza amb la seva cosina, que és una noia doncs molt submisa, molt amable, molt com il faut, no? Amb la seva cosina Caroline per l'amor d'un home, que és el Robert Moore, que és un home que és propietari d'una fàbrica tèxtil i doncs que ara no passa un bon moment, doncs perquè per una banda hi ha les guerres napoleòniques i per l'altra la primera amenaça de revoltes dels obrers per la revolució industrial. És una novel·la que és un totxo, per començar. Per tant, tens moltes pàgines per disfrutar. I que més enllà de ser una novel·la amb una història d'amor, perquè no és una novel·la romàntica, això, o sigui, la història d'amor que al final surti d'aquí no és ni molt menys el punt fort de la novel·la, jo crec que al final acaba sent una sàtira i un anàlisi molt detallat d'una època i d'un tipus de persones. Crec que parlant de l'època que parlem, la Shirley era un personatge molt trencador, era una noia que valorava moltíssim la seva independència pel damunt de moltes altres coses i també el poder, la llibertat de poder fer el que vulgui de la manera que vulgui. I crec que llegit amb els ulls de doncs, la societat victoriana havia de ser un personatge fora de l'estàndard i molt poc corrent. La tercera premissa ens diu recomana un llibre amb un missatge feminista. Us he triat Els homes m'expliquen coses de la Rebecca Solnit. És un recull d'articles on la Rebecca parla de la seva experiència, de la seva visió sobre el feminisme. Hi ha un article especialment on la Rebecca explica que l'anfitrió d'una festa on ella està doncs li recomana a ella la lectura d'un llibre que acaba de publicar-se i el tio doncs està com tan capficat com per convèncer-la de que se l'ha de llegir i tal, amb un to doncs molt condescendent i molt paternalista i intentant doncs fer-li veure que ell sap el que amb ella li convé i que segur que aquest llibre li agrada, doncs que al final, fins que no és massa tard, doncs aquest tio no se n'adona que li està recomanant a Rebecca Solnit el llibre que ha escrit Rebecca Solnit. I llavors tota la situació és com molt còmica. N'hi ha d'altres d'articles on doncs acompanyes a la Rebecca en aquesta mena de reflexions internes sobre com és el feminisme, com es viu el feminisme i a quines coses ens hem acostumat amb el pas dels anys les dones i que fins i tot doncs, es poden arribar a trobar normals i que segurament doncs, no ho són gens. Sovint he pensat en l'anècdota aquesta del llibre de la Rebecca Solnit, sobretot quan algun home m'ha volgut explicar coses i llavors m'entra el riure i acabo per no escoltar-lo perquè és que realment n'hi ha molts d'aquests i crec que si ens poséssim a pensar moltes dones ens trobaríem en situacions similars, no de que haguéssim escrit llibres que ens acabessin recomanant a nosaltres, però sí en altres coses estic segura doncs, que deuen haver un munt de doctores que es deuen haver trobat que les han confós amb les infermeres i similar.
La quarta premissa d'aquest booktag ens diu: recomana una novel·la que tingui una noia a la portada. Flup! Middlemark, de George Eliot. En aquesta edició tan xula, que té un munt d'anys, senyores i senyors, un munt d'anys. A veure, ai mira, hi ha un punt de llibre aquí. Ah, no, no és un punt. Oh, és una nota de la meva mare. Estem fent un cafè, no triguem. Oh, mira. Ai, quina gràcia. Perdó. Doncs dic, en aquesta edició tan xula, de 1995. És una novel·la que, com a objecte, sempre m'ha agradat molt. Perquè és gruixuda, perquè pesa, per aquesta sobrecoberta que té. Per dintre és groga. És molt xula, eh? Mira, mira que xula. Té un groc molt xulo. I per això. I què us anava a dir? Això, que té un paper molt gustós, l'edició és molt xula. Està una aquí, mira, veus? Les pàgines estan una mica mal tallades. No sé. Però bueno, el cas, ja us aviso que és una ferma candidata a la relectura, perquè me la vaig llegir, doncs això, crec, el 1996, i fa bastants anys i no recordo res, però a més és que amb aquest títol, que té Vides privades a l'Anglaterra victoriana, doncs sembla que no pugui ser més per mi, ja ho tindríem. Recordo que està situat a una petita capital de província a l'Anglaterra victoriana i que barreja el món de l'aristocràcia més rural, digues-li rural, amb burgesia més urbana. I fins aquí us puc parlar perquè no recordo més. M'ha semblat molt oportú parlar-vos en aquest punt del booktag d'aquesta novel·la, perquè al final és una premissa que s'està referint només a la coberta, i diguéssim que és el que jo recordo de la novel·la, que és la coberta i el que he pogut llegir aquí darrere. El meu cervell funciona així, què hi farem? Però dic, sí que tinc bastant pensat a rellegir-la, m'agradaria aquest any, perquè és que us ho dic sincerament, que no recordo gens. Recordo que em va agradar en el seu moment, però no recordo gens. I crec, no sé per què, que ara m'agradaria més. I aleshores doncs em ve molt de gust llegir-la. I com amb la relectura de gener, doncs m'he crescut. Segurament provaré de rellegir Middlemark en breu. La cinquena premissa diu: una novel·la amb personatge LGTBI femení. He de dir que aquesta ha estat la premissa que més m'ha costat, perquè no tenia jo present llibres amb protagonistes LGTBI, i al final em va venir com un flash mentre dormia, mentre anava a dormir, aquell moment en el que en teoria no has de pensar en res, doncs en aquell moment em van venir al cap els llibres de la Sarah Waters. En particular us porto Falsa identitat, que crec que és el primer llibre de la Sarah Waters que jo vaig llegir fa molts anys, i que barreja per mi coses que són molt guanyadores per mi, que és Anglaterra victoriana, gènere policíac i atmosfera tèrbola. Ja ho tindríem. La protagonista és la Sue, que és una noia òrfana que s'ha criat entre lladres. Aleshores, el destí de la Sue es veurà lligat al d'una noia que viu en una mansió molt fosca i molt tenebrosa, i tot plegat doncs acabarà esdevenint una història d'amor. Aprofita per tractar els temes clàssics de la literatura: l'amor, el viatge de coneixença de l'altre i de més, i que a més jo crec que acaba sent una crítica a la hipocresia sexual, diguem, de l'Anglaterra victoriana, i no només de l'Anglaterra victoriana si ho llegeixes avui en dia, òbviament, no? Crec recordar que he llegit, diria que tres, però no estic segura, novel·les de la Sarah Waters, i totes m'han semblat molt reivindicatives pel que fa a la sexualitat femenina. En aquest cas, les protagonistes són dues noies lesbianes, i aprofita també doncs per fer un retrat de com aquestes noies no podien viure el seu amor lliurement. L'última premissa ens diu: un llibre que hagi estat escrit per un home però que tingui una protagonista femenina. He pensat en Laura, la ciutat dels sants, de Miquel Llor. És un llibre que a mi em va sorprendre moltíssim. Per què? Perquè amb tots els prejudicis que jo carrego d'haver estat una estudiant de EGB, BUP i COU, i aquelles lectures obligatòries que de vegades doncs et feien odiar a llegir, aquesta crec que en algun any, que no va ser el meu, però va ser lectura obligatòria, i aleshores me la vaig llegir una mica
perquè bueno, vaig llegir la contracoberta fa molts anys d'això, fa molts anys. Vaig llegir la contracoberta i em va semblar doncs, que em podia agradar i no em va agradar, em va agradar moltíssim. És la història d'una dona, que és una dona doncs, atractiva i que ella pensa al final realitzar-se com a persona casant-se amb un ric hereu d'una ciutat imaginària que es diu Comarquinal. Que aquesta dona, que és la Laura, ben aviat s'adonarà doncs, que aquesta vida a comarques, darrere d'aquesta societat ben pensant i beata que al final regeix la vida pública a Comarquinal, doncs són uns hipòcrites i que només es mouen per interessos econòmics i d'aparent. És un llibre que crec que la primera comparació que et neix de fer és amb Madame Bovary. Al final doncs la Laura acaba sent una persona molt insatisfeta, però crec que el gest que caracteritza a la Laura i que la diferencia de la Madame Bovary és que al final es rebel·la contra tot això, no? Contra aquest establishment de províncies i que al final doncs ella no se n'adona que així no arribarà enlloc. És una novel·la que quan es va editar es veu que es va liar bastant perquè no per com se soluciona la trama, que es veu que també, sinó perquè doncs això, la descripció que es feia de Comarquinal es va identificar amb aquesta ciutat catalana, acaba sent Vic. I alguns dels seus habitants més influents en aquella època doncs es van sentir directament al·ludits i es veu que es valia. La veritat és que és una novel·la que a mi em va sorprendre per això, no? Per aquesta pàtina de lectura obligatòria que jo sempre li havia posat al damunt i que després doncs, va acabar sent una molt bona lectura. Escolta, a mi això dels booktags m'agrada molt perquè m'acaba traient molts llibres que no sabia que tenia dins i a més, ostres, doncs ara per exemple que n'he tret el Middlemark doncs me'n vaig amb moltes ganes de rellegir-lo perquè, mira, no sé, trobo que ara doncs això que us deia m'agradarà més. Sobre això de llegir autores, en fi, jo crec que no puc dir res més que el que ja he dit i que no sigui obvietat. D'autora s'ha de llegir sempre i el que crec més important és que no se les ha de deixar de llegir només perquè siguin dones. Mai nomino a ningú amb això dels booktags perquè jo personalment ho trobo tan divertit que crec que tothom que els vulgui fer doncs els pot fer. Però en aquesta ocasió sí que nominaré algú i de pas us explicaré el que em va passar abans d'ahir. I que tornava jo de treballar amb l'ordinador, la bossa, acabada de baixar de l'autobús, traient-me la mascareta i enfilava el meu carrer cap a casa i de cop i volta, ai, diries que aquella noia que hi ha a la terrassa aquella és o no és? És o no és? I mira, saps què? Jo la saludo i si no és, doncs riurem. I tan bon punt em poso davant de la taula on estava aquesta noia que estava amb una amiga i aixeca ella uns ullaços que gasta brutal i somriu i em diu, uah! Que fort! I resulta que sí que era ella. Ens hem desvirtualitzat per casualitat amb, no sé, 25 segons si va arribar, amb l'Anna de Traduint des de Calella. Així que, Anna, m'encantarà saber, ja que l'altre dia no ens vam poder seure a fer un cafè, m'encantarà saber, si més no, quins llibres et surten a tu d'aquest booktag feminista. I de totes maneres, queda pendent aquest cafè, seguríssim. En fi, ho deixo aquí. Si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adeu!